Amants de la veu i la imatge, escolteu el que us vull explicar. Un podcast tenim del doblatge, tercer i últim cop sonarà. És un podcast, això que a mi em té el cor robat. Res no m'agrada tant que anar escoltant el podcast del doblatge que ha tornat. La vermella és el podcast que ens alegra el cor. La vermella és bon doblatge i traducció, crida, confia. No hi ha al món res de millor. Ja som aquí. És la vermella que per tercer cop ja pot sentir. Totes les veus que ens han marcat vindran de nou ben aviat. Tant la primera com la darrera ja som aquí. La vermella va que gravem.